Qui del llop fa esment, prop se'l sent. Segons com tu miris, el temps passa molt de pressa i, amb la perspectiva dels anys, els fets que misteriosament el destí ha unit semblen coincidències. Jo crec fermament, però, que res no és casualitat, que tot efecte es deu a una causalitat. Tinc una amiga molt amiga, còmplice de tots els meus afers, que porta un diari de casualitats. Olga, quina casualitat! Cristina, què em faden? Mua! Us coneixeu? Preguntar a la meva amiga, molt amiga, còmplice de tots els meus afers. Saps que em vaig casar amb el xicot de la immobiliària que teníem davant de l'esplai? En Miquel? El mateix. Vam festejar uns anys i després, mira, la família que no calla, ja saps. Quan per fi deixàrem la Cristina al bus i la meva amiga, molt amiga, còmplice de tots els meus afers, i jo, veïnes del mateix carrer, marxàrem cap a casa, vaig poder esplaiar-me i amb tota mena de detalls li vaig explicar què havia passat de debò entre la Cristina i jo. No fotis. El que sents, li responc. M'encanta l'entusiasme que posa la meva amiga a l'hora d'escoltar històries truculentes. I ara la Cristina ho sap? No! Ella, innocent, creu que en Miquel només l'ha estimat a ella. Ai, per què deu tenir aquest do, la meva amiga, molt amiga, còmplice de tots els meus afers? Ja hi vam tornar sent. Has anat a l'agència immobiliària que hi ha vora de la peluqueria? No, no m'hi havia fixat. Nova no deu ser, que ara totes pleguen. Busco un pis per llogar pel barri. El trobarem. Des que no es venen, ens hem especialitzat en lloguer de pisos. N'aconseguim de boníssims. Dóna'm el teu correu. Olga, que jo sé del cert que és un vividor, que amb l'excusa, el pretext, que se sent sol i que la seva dona no l'entén, que pensen diferent i tot aquest rotllo típic, va fer conquestes d'una esquineta. Qui t'ho ha dit? La meva cosina germana, que li ha dit la Laura. Ja se sap, secret d'un és d'un, de dos és d'11 i de 3 és de 111. Em va afegir que aquella nit passaria per casa meva. No va especificar si pel carrer de Viver o per l'altre, on de fet encara dormia. Tant se val, vaig pensar, i me'n vaig anar a dormir a casa dels meus pares, que, per cert, no van entendre res de res, però es van posar molt contents. Olga, tu creus que és la Laura? La Laura? Per què la Laura? No dèieu que estava penjada d'en Roger? Just, com que s'ha refet tan ràpid del disgust del teu afer amb en Roger... Cristina, potser la Laura és una noia forta. Estan junts cada dia, a tota hora. Olga, què puc fer? Li vaig prometre que parlaria amb la meva amiga, molt amiga, còmplice de tots els meus afers, perquè sostragués informació a la seva cosina germana, íntima de la Laura. Aquests vodevils no són fàcils de fer anar. Vaig tenir molta feina durant setmanes.